benvinguts, eh, sobretot gràcies per, per venir. El, avui és el primer, el primer dia que encetem eh, aquesta nova tertúlia, la tertúlia que està dintre de la secció de Ciència i Tecnologia, amb la que també avui com a ponent hi, hi intervindrà en Jordi Serrallonga. Eh, aquesta, aquesta tertúlia que avui agafa un format una mica més gran eh, i li hem volgut dir li, li hem volgut dir diàleg no? per, per obrir-ho més. Eh, va lligada, eh, alguns ja veu tenir la, la possibilitat de participar el mes passat a l'exposició que s'està fent al CCCB Més humans, el futur de la nostra espècie. Eh, aprofitant aquesta, aquesta oportunitat que ens ha donat el CCCB de posar-nos a l'abast tota tot una, una exposició que té que ha vingut, fet, es va fer primer a Irlanda i ara l'han portat cap aquí, eh, vam, vam considerar oportú d'aprofitar i compensar i complementar el que s'estava parlant en allà, el que s'estava exposant a partir de diferents activitats i actes que s'estan fent, amb altres eh, reflexions, tertúlies o diàlegs que volem fer des d'aquí l'Ateneu. Eh, fa una estona parlàvem amb el, amb el Jordi, que el que sí que hem vist és que aquesta exposició té potser certes mancances en la part més, de, més de, lligada a la biologia, a l'evolució, etc etc. No? Eh, ens també creiem que és una oportunitat eh, intentar compensar això i intentar reflexionar sobre això. No? Eh, aquesta, eh, aquesta tertúlia o aquest diàleg que iniciem, eh, tenir, tenim la sort de que està recolzada, d'alguna manera tant des del propi Ateneu i la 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 secció de ciència i tecnologia com d'altres eh, institucions com és el Museu de la de Ciències Naturals, la mateixa UOC amb la seva part del, dels alumnis, a la Fundació Lairet que ens ajuda a replicar i a fer una petit eh una petita gravació que ens permet viralitzar la xarxa el que ha passat aquí. Telàpolis que, que ens donarà també l'oportunitat de retransmetre aquestes activitats fora del territori de, propi de Barcelona i, i de, de fent de que d'alguna manera puguin participar gent que no té l'oportunitat de desplaçar-se fins a Barcelona i, eh, i Barcelona Dot que també ens ha ajudat a fer la difusió eh, aprofitant la seva xarxa i l'impacte que té. No? una mica preparant la, la presentació d'avui vaig topar amb una eina que no coneixia que segurament tu o sí sigui que, que deus conèixer no? és una cosa que li diuen Istomap que es va, es va ser creat a l'any 32 i va ser imprès a l'any 60 amb un preu original d'un dòlar, un dòlar i mig no? aquest Istomap aquí veieu molt reduït té Gairebé, un, gairebé, dos metres d'alçada, i en aquí es pot visualitzar una mica a l'escala logarítmica els, els esdeveniments eh, més, més importants, tant a nivell, aquest és el de l'evolució, n'hi ha un altre que és el de la història, i aquí ens permet, em va fer gràcia perquè et permet visualitzar el, tot el que és l'evolució de la humanitat i posar-ho en el seu context real. No? Eh, si veieu tot aquest, eh, tot aquest gràfic, la part de baix, o sigui, la part petita de baix, eh, estaríem parlant de l'edat contemporània, mentre que tot el de més és eh, els, els diferents eh, esdeveniments que han anat succeint perquè l'evolució de l'home arribi a on estem ara. No? Eh, això és interessant perquè et permet eh, visualitzar que ens estem centrant en un aspecte i en un període molt petit de lo que és l'evolució l'evolució de l'home i em sembla que aquí ens estan passant moltes coses de manera molt ràpida, però que si tinguéssim tota aquesta perspectiva del que ha passat per arribar fins aquí, veuríem que, eh, el que ens explicarà el el, el Jordi i, i moltes de les referències que podem anar trobant, que estem en equip per un seguit un seguit de coses i esdeveniments que fa que siguem el que som i que la tecnologia sigui eh, el que és i el que ha ajudat a desenvolupar l'home i a, pos a posicionar-lo en el moment que estem, no? a la, a tertúlia d'avui el, que, el que hem volgut és posar i, i posar a dialogar amb un mateix pla dues, dues persones, tenim el, el privilegi de tenir-les aquí, dues persones que coneixen molt el seu, el seu àmbit. No? Eh, la Carme Torres, podeu veure aquí el seu part del seu currículum, no aneu a posar més, podeu el podeu eh, seguir a internet i, i particularment jo li he comentat que eh, i, i, estic llegint un dels seus llibres arrel de, de preparar-me, igual que un altre del Jordi, i que m'ha ajudat també molt a, a posar en context el que, el que avui parlarem. No? Eh, no, no, no us cansaré llegint, ja, ja ho podeu veure. I he, fet, he tret alguns, alguns, unes fotografies de, de temàtiques i de l'entorn en què la Carme està, està treballant, on podeu, on podeu veure el contrast després amb el que aquí és la pel·lícula que estàvem parlant eh, fa una estona i que es va fer a TV3 on sembla aquest, aquest cap de setmana, és mi amic Frank, em sembla. I això ja és més dintre del, del propi entorn de treball de la, de la Carme. No? Eh, aquí el tenim, el veiem amb el, el primer cyborg reconegut a nivell mundial, em sembla, ell és el president de l'associació de, de cíborgs, eh? i aquí amb el seu equip de treball de la, de la universitat. No? Ella ens explicarà ara més concretament a què es dedica i què és el que fa, i aquí també em sembla que ho expliques en la teva presentació, què vol dir tot això que estem veient aquí. Hi no? ha aquí un parell de, de llibres que també us recomano perquè la Carme també té, a part de la vessant científica, té la, la vessant literària i a, a, fins i tot ha guanyat premis a publicació de novel·les. Ell, a, a la part de ciència-ficció, és... Uh, és molt aficionada i a més ho fa molt bé i, i té premis amb el tema de publicació d'aquests llibres. No? Doncs, en Jordi Serrallonga, que molts ja el coneixeu, els que esteu per aquí a l'Ateneu, que és el ponent de Ciència i Tecnologia de l'Ateneu, eh, uh, és arqueòleg i naturalista i també eh, uh, es dedica, ara deia la major part del, de, la, de la seva vida, a organitzar viatges uh, a llocs que realment tot n'hem sentit parlar, però quan hi anem, hi anem com una visió de turista i no amb una visió científica com és el que ell organitza. Tot just acaba d'arribar d'una expedició als Galàpagos fa dos dies, que és gairebé la seva segona casa, crec que hi he anat tantes vegades, i eh, ell eh, ens, també ens, ens, oferirà la visió de lo que és la part més naturalista de l'evolució de l'home per poder-ho contrastar amb la visió de la, de la Carme. No? i aquí el que es deia, eh, contrastant el que havíem vist, vist abans, eh, l'entorn de treball i les prioritats del, del Jordi és... Aquí és les seves eines de treball, diria. Moltes d'aquestes fotografies les ha fet ell mateix, em sembla que és també fotògraf, i algun dels llibres també que ha publicat que també us ho recomano. Això és aquí el mateix Ateneu, és una fotografia bastant normal que la podeu fer en el pati de l'Ateneu. No? I aquí, amb el, crec que amb el seu referent, que és el Darwin, ahir mateix va, va, va passar una, una pel·lícula explicant una mica tota la l'Odissea i la, la visió del, del Darwin des d'un de, de plànol molt, molt íntim i molt, molt familiar, no? per entendre realment el per què de, del, de l'obra del Darwin. No? I finalment, abans de donar pas als ponents, un minut publicitari que volia fer a les properes tertúlies, el 10 de febrer farem la, la tertúlia Envelliment humà on estan els límits, i tindrem també l'oportunitat de tenir dos grans especialistes com el doctor Samitier de l'Institut de Bioenginyeria i el Joan de Guàrdia de l'Institut de Recerca del Servei Cognició i Conducta que eh, una mica ens parlaran d'aquest debat ètic de com eh, la tecnologia ens està facilitant i els avenços científics ens està facilitant que l'home cada vegada tingui una, una durada més, més, més gran, però Uh, des de la visió científica, científico-ètica, on poden estar aquests límits d'aquesta vida, d'aquesta vida humana. És una mica el debat que, que volem fer el dia 10. I ara s'ha escapat i a l'últim, el mes que ve, en, en tindrem dos i el segon és el dia 27 de febrer, dijous, que és la no capacitat, una etapa transitòria, el paper de la tecnologia en les persones amb diversitat funcional. I aquí eh, també tindrem eh, tant un professor universitari com és el Javier Serrano, eh, com dues persones que treballen en l'àmbit de la discapacitat i, i que ells, ells, ells en són i a partir d'aquí eh, la seva pròpia vida la, l'hem eh, girat al voltant de trobar solucions a aquestes problemàtiques. No? I la Cristina Lago, que és licenciada en psicologia i fundadora d'una empresa que està dedicada bàsicament a això, I, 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 la, i la Daniela Rubio, que és també eh, persona que s'està enfocant a partir de les eines digitals a solucionar aquests, aquests problemes. No? Un cop fet així és una mica la, la introducció, Eh, potser m'agradaria començar amb que el, el, el Jordi ens posi en context tot el que d'alguna manera havíem, havíem, parlat fa una estona amb ell, no? de com la, quan parlem d'evolució d'evolució de l'home i que hi parlem de tecnologia, la tecnologia no comença ni molt menys amb la tecnologia que tots coneixem i que tots ara quan, quan parlem de tecnologia tenim al cap que són les TIC o les d'informació i comunicació, sinó que la tecnologia va de la mà del desenvolupament de l'home, de tota la, la, seva, la, la, seva història, sempre ha anat lligada d'alguna manera a la tecnologia. No? Doncs una mica m'agradaria que ens posessis en context tot això. No? Bé, uh, moltes gràcies, eh, Ricard, per la presentació i moltes gràcies, Carme, també per, per, per ser aquí al, al costat i, i segur que ella ens aportarà eh, realment la, la part que veniu a escoltar. No? Jo us aportaré la, la part d'aquesta nou santista, no? de, ja, ja ho heu vist el Ricard, que encara em moca amb la tecnologia de les botes i un barret, i evidentment doncs, ara estem envoltats d'una tecnologia molt més complexa. Però sí que és cert que eh, jo no voldria fer una introducció massa llarga per, per deixar temps de, que puguem fer un, un diàleg, un veritable diàleg, però sí que m'agradaria fer-vos la meva presentació a través de dos exemples. Un exemple vindrà de, de la mà del cinema, si m'ho permeteu, i l'altre exemple vindrà d'un de dels llocs on treballo de manera freqüent a l'Àfrica, a Tanzània. El Ricard deia que les Galapagos són la meva segona casa, i és cert, però hi ha una, la primera casa podríem dir que és Tanzània, perquè ja Barcelona ha passat com a ser la tercera, pràcticament. No? I un altre exemple que us deia és això, estarà ubicat precisament a l'Àfrica. Eh, segurament moltes vegades heu escoltat aquesta expressió de que l'ésser humà és el generador de, de, de tecnologia. De fet, és una de les expressions que apareix a l'exposició de més humans. Eh, tenim, relacionem sempre l'ésser humà amb la, amb la tecnologia. I, I és cert que quan nosaltres veiem per primera vegada la pel·lícula de 2001, potser jo la vaig veure de molt petit amb el meu pare, no? quan la van en al cinema, la pel·lícula és del 68, doncs jo vaig néixer el 69, era impossible que fos a l'estrena, però quan la van restrenar a Barcelona, el meu pare el primer que va fer va ser agafar-me de la mà i em va dir, et vaig a, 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 porto al cinema i vull que vegis aquesta pel·lícula. Potser no entendràs moltes coses, però vull que la vegis. I per mi va ser una experiència increïble, després he vist la pel·lícula moltes altres vegades. Sí que és cert que el primer cop potser no em vaig adonar massa, però després el, quan em vaig dedicar en aquest terreny, que és el terreny de l'evolució humana, eh, interpreto la pel·lícula des d'un punt de vista molt especial i és el fet de que si us fixeu a l'inici aquelles escenes relacionades amb els homínids que no apareixien en el guió original de l'Arthur C. Clarke, no? el, el Sentinella, no? doncs, que era el títol original, doncs, no apareixien aquestes escenes dels homínids, però va ser un caprici del, de l'Stanley Kubrick, ja sabeu que fer una pel·lícula amb l Stanley Kubrick era complexa perquè podies acabar molt malament en el sentit de que era un artesà de les pel·lícules i ho variava tot i aportava sempre el seu gra de sorra i el fet és que Stanley Kubrick va insistir molt amb, els episodis dels homínids inicials i en aquí veureu que a l'inici de la pel·lícula apareix eh, fa milions d'anys no? en el continent africà i apareix una, un mico, no? apareix un homínid que és com vegetarià perquè està envoltat d'altres animals, viu pacíficament, menja, menja herba, fins que eh, aquest individu se'n va a dormir i dorm atemorit perquè hi ha el lleopard que se'ls pot cruspir per la nit. No? És a dir, el lleopard sempre està allà present, s'està menjant de fet una zebra, però poden ser ells les preses. Fins que apareix el monolit, el famós monolit, que el monolit té una interpretació per cadascú, doncs igual que hi ha una interpretació de l'evolució humana per cada investigador que treballa amb l'evolució humana, doncs per cada crític de cinema o aficionat al cinema, doncs cadascú interpreta el monolit del Kubrick de com vol, no? Però sí que per mi l'aparició del monolit no és ni la religió ni res per l'estil, sinó és precisament la tecnologia. És a dir, la, Uh, això que estem que debatrem aquí en aquest diàleg aqu ho representa aquell monolit, perquè aquell homínid que era vegetarià, que era pacífic, que menjava herba, resulta que quan, quan toca el monolit, les següents escenes on el veiem és ja cruspint no? en aquest cas no s'està menjant un animal, però sí que l'està colpejant amb l'os d'una manera molt violenta, fins i tot sàdica, és a dir, aquella, aquella expressió pacífica ha canviat cap a una expressió de violència. I quan va a la bassa d'aigua, on sempre els expulsen l'altre grup d'homínids, com ja té una eina, que ja té la tecnologia, té una primera arma, el que fa és assassinar, eh, matar el líder de l'altra banda perquè eh, així poden veure aigua tranquil·lament. De fet, seria la idea de que eh, amb l'aparició doncs, de les primeres eines, l'ésser humà va poder engegar, com si diguéssim la seva carrera, evolutiva. Si més no, apareix l'escena on l'homínid llença l'os cap a l'aire, l'os va donant voltes fins que es transforma en una nau especial i el proper lloc on ens trobem al monolit és precisament a la Lluna. I no és casual que el HAL, que és la computadora, doncs acabi esdevenint també una arma per matar. No? És a dir, de fet, no té consciència, sinó és una, un, un individu, que, una computadora que l'han creat els humans, però al final ser la paradoxa de la pel·lícula o, o podríem dir la idea de la pel·lícula és que els humans eh, estiguem en un estadi evolutiu X o en un estadi evolutiu I eh, sempre han creat tecnologia per matar-nos, no? és a dir, que seria potser una crítica doncs, a l'autodestrucció, etc etc. Penseu que el clímax o el moment d'aquesta de, de pel·lícula del 68 era un moment de, de la postguerra era un moment de, i de guerres de, sobre la postguerra de les dues grans guerres mundials i les guerres doncs, de la postguerra doncs, en aquest cas Vietnam i molts altres conflictes que hi havien en el món la posició que tenien molts experts, molts antropòlegs, molts prehistoriadors, molts arqueòlegs, els experts en l'evolució humana sobre la idea dels éssers humans és que els éssers humans sempre hem estat violents des de, des de la nostra aparició, des dels nostres orígens. Però que hem estat uns humans que sempre hem posseït eines que ens han diferenciat de la resta dels éssers vius i que hem fet servir aquestes eines doncs, per progressar i en aquest progrés doncs, alhora doncs, anar matant o anar destruint el que teníem al voltant. És a dir, que això va ser una de les idees que va influenciar també en, en el Luis Liki, i aquí és on vaig a l'exemple no cinematogràfic, sinó a l'exemple real, és a dir, si me'n vaig ara mateix cap a Oldupai, en l'any 1959, ens trobem allà a Luis Liki, un gran antropòleg eh, d'origen anglès, però nascut a Kènia, i la seva dona, la Mary Liki, que eren buscant els orígens de la humanitat a Tanzània, a l'Àfrica. I, I quan el, el Luis Liki, doncs, era buscant els orígens de, de la humanitat resulta que trobava molts ossos d'animals, de, fòssils del passat. Aquests animals havien estat esquarterats, estaven, tenien marques de, de tall i apareixien eines. És a dir, que Louis Luis Liqui era conscient que ja eh, n'hi havia presència d'humans antics perquè hi havia elements lítics, n'hi havia artefactes. Si hi havia artefactes, només un humà els podia haver fabricat, eh? utilitzant una mica també aquest símil que us he fet amb 2001. Bé, eh, el tema és de que precisament la seva dona, el, la en l'any 1959 va trobar un crani, el jaciment d'Oldupai, un crani fòssil que tenia una pinta de gorila extraordinària, és a dir, realment, si us l'ensenyés ara, veuríeu que tenia un aspecte doncs, molt simiesc, però com estava associat amb eines, eh, en Lluís i la Meriliki van dir, hem trobat finalment l'artesà d'aquestes eines de pedra, i el van batejar aquest fòssil com a Fingantropus boisei, que voldria dir l'home de Fing, eh, i boisei seria l'espècie. Bé, al cap d'un any, un dels fills dels Liki, fent forats, va trobar uns altres ossos, i aquests ossos eren uns ossos d'un individu més gràcil, amb un cervell més gran, eh, sense tanta pinta doncs, de simi, i és per això que quan els Liki van veure doncs, aquest altre fòssil, el 1960, van dir, ostres, ens hem equivocat, aquí tenim el veritable humà, eh, és a dir, i és quan van batejar aquests fòssils com a homo habilis. En aquests esquemes que ha consultat el Ricard, segurament us apareixeran en tot llibre de paleontropologia, en tot llibre de prehistòria, ens apareix el concepte a l'institut, a l'escola, a la universitat, a tots ens han parlat tots ens han parlat de l'homo habilis i sempre es diu homo habilis el primer humà, el primer uh, eh, capaç de fabricar eines i si és capaç de fabricar eines, aleshores es tracta d'un humà i no es tracta d'un simi, no es tracta d'un animal. Bé, doncs, eh, aquest cingiantropus que us he comentat va ser degradat a la categoria d'idiota, és a dir, a la categoria d'ostelopitec, ostelopitec vol dir simi, no? és a dir, un pitecus és simi, i en canvi, com us he dit, eh, aquest fòssil amb un cervell una mica més gran, més gràcil, doncs va ser eh, catalogat com el famós homo habilis. I aleshores, d'ençà, que ens ha quedat la idea... Uh, i això és una cosa que encara continua en els llibres de, com us dic, d'història, de prehistòria, d'evolució, encara ens ha quedat la idea de que els humans som els generadors de, de tecnologia i és això el que ens ha fet diferents. Però això no és així. De fet, el meu mestre, en Jordi Sabater va demostrar-nos, junt amb la gent guda doncs, a la dècada dels 60, que els ximpancers també són capaços de fabricar eines no només d'utilitzar-les, sinó també de fabricar-les. I avui tenim molts exemples de fins i tot còrbits, és a dir, corps, que, eh, ocells, que també són capaços de fabricar eines. I fabriquen aquestes eines no des d'un punt de vista instintiu, sinó des d'una conducta presa. És a dir, que són capaços d'innovar, són capaços d'inventar. Sí, de primera línia podríem dir que els humans no som els únics que generem tecnologia. Hi ha moltes, molts altres animals que són capaços de generar eines de generar cultures tecnològiques, etc etc. Aleshores, per què nosaltres hem arribat en aquesta sala? I un ximpancé no, que és el que em pregunta molta gent. Primer el que dic és que al ximpancé no li fa falta arribar en aquesta sala, és a dir, l'evolució no és un desig, l'evolució no, no té una finalitat, sinó tornar, tornaríem al discurs únicament creacionista, sinó l'evolució no té cap eh, guió previ, sinó que va funcionant amb el que té. I què és el que va passar? Perquè nosaltres no estiguem a les selves com s'han quedat els ximpancés i els goril·les, sinó que hi som en aquesta sala. Doncs que, efectivament, en el nostre cas som individus, com molts altres animals, que posseïm eh, capacitats tecnològiques, és a dir, tenim la capacitat d'emprar, d'inventar, etc. I durant 6 milions d'anys, és a dir, des que van aparèixer els primers homínids bípedes a l'Àfrica, concretament, doncs, per exemple, per, per Kènia, no? que tenim ja l'horrorintogenensis en 6 milions d'anys, i si fem cas d'altres homínids, fins i tot ens podríem anar fins als 7 milions d'anys, doncs des de fa 7 milions d'anys fins fa 10.000 anys, aquests homínids, inclosos els homo, inclosos els homo habilis, els homo erectus, etc., van ser fabricant un tipus de tecnologia que pràcticament va ser la mateixa durant 6 milions d'anys. Ja sé que si ara m'escolta algun dels meus col·legues dirà «Ostres, comparar la tecnologia d'un australopitec amb la d'un homoerectus és una aberració. Doncs no, resulta que eh, tenim ja eh, australopitecs que fa 2,5 milions d'anys van eh, fabricar eines de tall, eh, ganivets de pedra per tallar. I són pràcticament idèntics als ganivets de pedra que utilitzaven els homoerectus doncs, fa un milió i mig, els que utilitzaven els neandertals doncs, fa 60.000 anys, etc etc. És a dir, un ganivet de pedra és un ganivet de pedra. Després, segons les teves necessitats, vas adaptant-te, vas fent coses més eh, petitetes, més grosses, etc. però eh, durant molts milions d'anys nosaltres vam tenir una tecnologia que era la que ens permetia sobreviure en el nostre medi, agafar el que necessitem, caçar, recol·lectar, pescar, etc. On es va produir el gran salt? No només cultural i econòmic, sinó també tecnològic. Es va produir fa 10.000 anys. Què és el que va passar ara fa eh, de mitja 10.000 anys? Doncs vàrem esdevenir de predadors a productors. És quan va aparèixer el famós neolític. I en allà, doncs, degut a una sèrie de canvis climàtics, una sèrie de necessitats, d'augments demogràfics, etc., els humans van deixar de ser predadors per començar a produir. I en aquesta producció, si vosaltres agafeu, eh, feu el joc que ha fet el Ricard, intenteu mesurar com, han, com han succeït els grans invents, les, els grans avenços tecnològics, etc. a la història de la humanitat veureu que és a partir dels 10.000 quan totes les coses comencen a sortir una darrere l'altra com de manera molt ràpida. Per exemple, doncs, tenim la roda, però després eh, tenim l'escriptura, no? que podríem dir que també té associada tota una sèrie de tecnologies, no? de sobre on escrius, en què escrius, etc, fins a arribar als ordinadors. Però aquest salt dels primers gravats doncs, a, el, el podríem dir el que és ara escriure un mail o enviar un missatge doncs, de WhatsApp, etc. Això s'ha produït només en 10.000 anys. Si ja l'aparició de l'ésser humà és un sospir en l'evolució del planeta, és a dir, 6 milions d'anys no són res, imagineu el que són 10.000 anys. Aleshores, en aquests 10.000 anys és el que ha succeït que ens ha portat fins i tot a la robòtica. Per què? Perquè aquests humans que necessitaven produir eh, van tenir una sèrie de, necessitats diferents, molt diferents als anteriors, i van tenir que inventar noves coses que els permetessin sobreviure. Ull, això vol dir progrés? Uh, el concepte de progrés és perillós. És a dir, un buiximà que encara viu en el, a, a, Tanzània, com els que estudio, com els buixmans, que encara utilitzen arcs i fletxes per caçar, moltes vegades diem, són a l'edat de la pedra, no? i nosaltres som a l'edat d'internet. No, ells són a la mateixa edat que nosaltres, som a l'edat contemporània. El que passa és que nosaltres necessitem internet i un eh, saber necessita arcs i fletxes per caçar. Però sí que és cert que aquest eh, desenvolupament tecnològic, aquest canvi tecnològic ha estat eh, molt ràpid, ha estat, eh, podríem dir, vertiginós, i és senzillament perquè els humans tenim aquesta capacitat precisament d'inventar, tenim aquesta capacitat d'aprendre. I moltes vegades aquesta evolució tecnològica, suposo que ara és un dels temes que anirà apareixent al debat, aquesta evolució tecnològica, i amb això acabo, només hem de dir que no està separada de la nostra biologia. Moltes vegades hem dit que ja separem, els humans hem evolucionat tant tecnològicament que per una banda circula la, la biologia, l'evolució biològica, que és pròpia d'altres animals, i els humans som dins únicament d'una evolució tecnològica. Això no és així. La nostra tecnologia forma part de la nostra biologia. Si no tinguéssim un gran cervell, no seríem capaços de tenir la tecnologia present i és, i és cert que, igual que n'hi ha animals que tenen urpes molt desenvolupades per caçar, per tallar, o, o precisament tenen un abric de pell que els hi permet sobreviure a baixes temperatures o una capacitat natatòria fantàstica com la dels dofins, nosaltres tenim una adaptació biològica que és fantàstica, que és meravellosa, que és eh, la de la cultura, i aquesta cultura és la que ens permet crear tecnologia. La gran paradoxa és dir que potser aquesta tecnologia i aquesta cultura, que és la que sempre diem que ens porta al progrés, és la que també ens podria portar cap a la nostra pròpia destrucció, en aquest cas morir, morir d'èxit. Bé, a veure si ara la, la tecnologia ens deixa... No estava segura, eh, això que jo no utilitzés la tecnologia. <laughs> Bé, doncs en primer lloc, voldria agrair a en, en Ricard i en Jordi que m'hagin convidat a ser aquí, perquè en l'estona que portem ja ha estat molt interessant eh, la informació aportada. Se sent, no? Crido més, doncs. Doncs, no, agraïa que m'hagin convidat a ser aquí perquè està resultant ja molt interessant. I he sentit, clar, eh, parlar de milions d'anys no, d'evolució de, després de, de 10.000 anys i ara parlarem dels de, últims 10 anys i potser els, els 10 que vindran. En particular, clar, com que parlo de robòtica, d'aquest tipus de tecnologia, en què a diferència dels ordinadors doncs, tenen capacitat de moviment. És dir, el que afegeix la robòtica a la informàtica és aquesta capacitat de bellugar-se i actuar en el món real, cosa que suposa un, un canvi de paradigma, diguem-ne. Moltes vegades es veu com, com, bueno, una, com una part de la informàtica i penso que no, que és bastant diferent i porta unes implicacions diferents. Bé, el títol de la xerrada és això de que la interacció amb robots ens portarà a una mutació sentimental. Possiblement. Eh, uh, jo vinc de l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial, que és un centre eh, uh, compartit pel CSIC, el Consell Superior d'Investigacions Científiques, i la Universitat Politécnica de Catalunya, i que som unes, unes 100 persones treballant-hi, una part important de, de la nostra força de treball són els robots. Com podeu veure aquí, doncs, tenim robots, eh, uh, aquests dos es diuen Tibi i Dabo, per la proximitat que tenim al Tibi i Dabo, després hi ha, hi ha un, un robot que, capaç de caminar en terrenys abruptes, és com una mena d'aranya que té sis potes, hi ha robots que poden caminar també per terrenys desiguals però amb rodes, tenim petits humanoides per propòsits educacionals sobretot i robots manipuladors que són els que parlaré sobretot. La xerrada, perquè us feu una, una composició de lloc, tindrà dues parts. En la primera explicaré una mica la transició que s'ha fet des de que els robots estaven confinats a les fàbriques, en cadenes de producció, fent tasques repetitives, a el que ara hm, estem treballant, que és robòtica social, robòtica de serveis. I després veuré aquest, aquesta transició, quines implicacions té, quines implicacions socials i ètiques, en relació a la ciència-ficció, que en molts casos les ha anticipat. Per parlar d'aquesta transició, doncs, veieu aquí no? que en general doncs, hi havia molts robots industrials en, en la indústria de l'automoció. Eren braços, en principi moltes vegades sense sensors i que eh, doncs, pintaven, soldaven, etc. A poc a poc anirem anant i ja estem anant cap a una robòtica de tipus social, com veieu en la foto de la dreta, en què eh, doncs faran tasques en contacte amb les persones, tant en ciutats intel·ligents, tasques de logística, de neteja, de reciclatge, com eh, en tasques d'educació, de capacitació professional, com sobretot, que és la que el meu grup de recerca es dedica sobretot, assistència a discapacitats i a persones eh, grans amb dificultats de mobilitat. Us he posat uns quants exemples, eh, com deia, la robòtica és la ciència del moviment, Llavors, clar, els vídeos són importants per mostrar la capacitat. Aquí veureu un robot de missatgeria. Doncs hi ha una persona que en aquella pantalla projectada demana un paquet. Llavors, això sense mediari cap persona, doncs, eh, es transmet amb una central logística, canvia aquest robot que veieu, que, que té una roda, i mm, subministra... El... Es, veu que està malament, oi? No sé si ens podria apagar aquesta llum o alguna cosa perquè es veiés una mica millor. Dic perquè entre que és petit i de lluny. Bueno, que ho diguin ell, jo crec que sí, no? Sí. Moltes gràcies. Altres robots que, que coneixem són els robots domèstics, el rumba és aquest plat que, que fa tasques d'aspiració, és una aspiradora, de fet, i veieu que aquest és com l'avantpassat d'aquest eh, altre robot que veieu que pot endreçar una sala d'estar, per exemple. I aquí està mm, accelerat el vídeo, però veieu que recull les peces de joguina, recull llibres, els apila, etc. És, és una dimensió diferent, però la, els anys que van donar a l'altre no són tants. Un altre exemple és aquest robot barman, que eh, veieu que ja té una, una fisonomia bastant humanoide i que eh, permet servir begudes. El que és impressionant és la, la mà que té, és una mà amb cinc dits i tres graus de llibertat a cada dit, i li, això li permet fer manipulacions eh, destres, en aquest cas tampoc és que sigui molt, però és agafar un, un got sense trencar-lo i eh, omplir-lo de líquid i donar-lo al client. Com veieu, en eh, aquí es, es fa la comanda a través d'un iPad o d'una tauleta intel·ligent i, i l'ordre es transmet al robot i el robot eh, la serveix. Quan falten gots, com faltaven aquí, de fet el, el, la persona es converteix en l'ajudant del robot perquè és el que li subministra els, els gots. Veieu això que ho deia de la, la destresa amb què pot agafar un, un vas i portar-lo doncs. I, I, veieu que això, malgrat que és un prototip, és un prototip que ja està molt en funcionament. És dir, en algunes reunions de robòtica i així, doncs, eh, doncs ja serveix, serveix begudes. Un altre tipus de robots que ara estan molt en boga són els robots voladors, que, els que s'anomenen drons, que moltes vegades estan associats amb, eh, com sent armes. No? Eh, ell ha fet molta incidència en, la capacitat mortífera o armamentística de la tecnologia. Eh, en aquest cas és l'altre vessant, la capacitat d'ajudar en un cas de dificultat. En aquest cas, com veureu, és, és un robot que porta un defibrilador. I llavors figura que aquesta noia l'ha demanat perquè el seu pare doncs, ha patit un, una aturada cardíaca. I mm, el robot clar arriba per aire, dona les instruccions a la noia de com ha de posar-li aquest desfibrilador i mm, veureu que hi ha final feliç. Clar però vull, vull notar això de que ja els drons comencen a ser utilitzats en, eh, en aplicacions civils, altres són simplement logístiques, de, per exemple, a, a la Xina eh, envien el, el te, per exemple, quan un demana una, una comanda de te, hi ha una empresa de te que l'envia per, per dron. Bueno, aquí veieu que això que tenia final feliç. Eh, jo, com deia, el nostre grup està sobretot interessat en els robots assistencials. Veieu aquí doncs, robots que ajuden a vestir, robots que ajuden una persona eh, amb una cadira de rodes, que té incorporat un braç que permet doncs, fer determinades manipulacions. Per exemple, arribar a prestatges que no pugui arribar a la persona, etc. Aquesta és una aplicació una mica més eh, polèmica, que és el robots mainadera, del qual parlaré més endavant robots que ajuden posar doncs, això a, a l'alimentació, inclús el transport que a vegades en persones grans, doncs treure'ls del llit o etc. És, és costós. Una altra aplicació de robots que a mi m'agrada molt, bueno, aquest és una, una meravella de robot a nivell de mecànica i de, de control. Eh, veieu que és això que té és una mena d'animal artificial capaç de portar càrregues que doblen el seu propi pes, i de caminar amb facilitat per terrenys abruptes, inclús, com veieu, recuperar-se de situacions com aquesta, en què aquest noi li dona una patada considerable, i amb un terreny relliscós, perquè això és terreny gelat, doncs aconsegueix posar-se, vull dir, no caure, i estabilitzar-se. Tot això és per mostrar-vos que no només a nivell cognitiu del robot, sinó a nivell mecànic, i de control s'han fet uns avenços molt molt importants. Està a punt, eh, està a punt, però no arriba a caure. Això és una empresa que eh, ara com no ha comprat Google, és una empresa de de robòtica. Llavors passo a la segona part, ràpidament que són això, a quines implicacions socials i ètiques ens porta aquest desenvolupament de la robòtica i eh com com la ciència ficció en molts casos ens pot ajudar a establir aquest debat ètic. En general, la tecnologia sempre planteja tota una sèrie de, de dilemes, diguem-ne, de responsabilitat civil, en l'àmbit militar, de privacitat, la fractura digital entre generacions, entre cultures, etc. Eh, a mi m'agrada sempre recalcar que la robòtica assistencial mm, és diferent de la tecnologia en general, d'aquesta revolució tecnològica, en què se, eh, entra a l'esfera dels sentiments. És dir, quan veiem un robot humanoide que somriu, quan un nen el veu, doncs sent que allà hi ha algú que pensa i que, i que té efecte, cosa que no és certa, no? però vull dir que, que, que això s'ha de tenir en compte. Aquí veiem exemplificada doncs això, la, el procés d'evolució i llavors hi ha qui diu doncs, que això que els robots acabaran extingint els humans, Eh, vull dir, hi, ha, hi ha dos tipus de singularitat, potser n'heu sentit a parlar, no? que, que parlen de que, que aquí uns, uns 20 anys hi haurà la singularitat que serà que la intel·ligència dels robots s'equipararà a la intel·ligència humana. Però hi ha dos vessants això. Una, que això farà que els robots es rebel·lin o simplement nosaltres ens extingim perquè hi ha unes uns altres entitats més intel·ligents que nosaltres. I els que no, els que pensen que la singularitat serà que les neurones es fusionaran amb els amb els elements eh amb els ordinadors, diguem-ne, o amb els microprocessadors per eh, donar lloc als cíborgs, no? A, a una barreja de la biologia amb la tecnologia, que és una mica el que s'exemplifica aquí. Llavors, bueno, això és obert a debat, no? Si quin dels tipus de, dos tipus de de singularitat es produirà. També eh, els robots estableixen amb els humans dos tipus de vincles. Un és aquest que deia dels cíborgs, no? que doncs, les retines artificials, els vestits sensoritzats, els exoesquelets, eh, augmenten les capacitats físiques de les persones i la seva autonomia. Llavors, eh, aquests robots que deia, robots socials, que conviuran amb nosaltres, com robots mainadera, robots majordom, professors, etc., eh, potenciaran el nostre intel·lecte o, al contrari, eh, traspassarem tota la capacitat de decisió en els robots, i doncs, més aviat ens atrofiarem les nostres capacitats. O potser en crearem de noves, nosaltres ens crearà, doncs, doncs serem més creatius perquè podem utilitzar la tecnologia en benefici propi, etc. Vull dir, s'obren moltes possibles bifurcacions en aquesta evolució. Bé, les preguntes que, que ens fem és com afectarà aquesta creixent interacció amb robots que es anirà produint cada vegada més a la nostra identitat individual, a la societat i, i al futur de la humanitat. Una altra pregunta és, es pot predir això? Podem predir l'evolució tecnològica? I es pot, hi ha un, un, pas més, es pot conduir, es pot orientar? Eh, en un, vam fer una recerca amb personal de la UOC, en concret amb en Farcés Ballester, de a veure si es podia predir aquesta evolució. I després de donar-hi moltes voltes i consultar molta bibliografia i fer molt, molt d'altra feina, Eh, van veure doncs, que és molt difícil predir l'evolució tecnològica perquè apareixen usos imprevistos dels dispositius constantment. Els mòbils, ningú anava a dir que faria, tindríem aquest ús generalitzat que tenim ara. Van aparèixer per, per temes comercials, per comercials que havien de, de viatjar doncs, tenia una manera fàcil de, de comunicar-se. Eh, que les limitacions del llenguatge clar, ens fan difícils preveure el futur. En el llenguatge que tenim ara no hi ha les paraules per descriure el que passarà. Eh, uh, hi ha una frase de Heidegger que diu és a través de la tecnologia que percebem el mar com navegable. Entonces, mentre no era navegable, aquesta paraula no, te no tenia sentit. No? I després que clar que sempre hi ha, eh, uh, la, la tecnologia no es desenvolupa independentment de la societat, sinó que hi ha una construcció social de l'evolució tecnològica. Amb tot, eh, uh, quin, quina, manera se'ns ofereix per eh, pensar com serà aquesta evolució, sense diguéssim una metodologia científica com la que preteníem. Doncs la ciència ficció eh, ens ajuda a això. Neil Stephenson, que és, és un, un escriptor de ciència ficció molt, molt conegut, va pronunciar una conferència que es deia Innovation Starvation a Arizona, a la Universitat d'Arizona, en què venia a dir doncs, que, que el, els científics ja eh, havien perdut la creativitat, i llavors el que calia és eh, recórrer a la imaginació dels escriptors de ciència-ficció per idear nous projectes tecnològics i també per pensar com s'integrarien en una societat eh, molt tecnificada. És a dir, que la, la ciència-ficció ens dona eines per imaginar, ja que no sabem cap on anirà l'evolució, almenys im, eh, imaginar diversos futurs possibles i poder d'alguna manera orientar la recerca cap a aquells que considerem més desitjables. bé, per dir-vos que cada vegada conflueix més la ciència-ficció amb la ciència realment, doncs eh, ja es va publicar un número monogràfic en una revista científica que es diu Interaction Studies, en què dos investigadors doncs, deien, eh, feien veure les diferents eh, problemàtiques d'introduir robots mainadera. Molts dels pros i contres que ells delineaven, ara no entrarem en detalls, però ja havien estat eh, suggerits per Asimov, per Philip K. Dick i fa, per Ray Bradbury en, en els seus contes. Això, si voleu, després en podem parlar més, però vull anar una mica ràpid perquè hi hagi temps pel, pel diàleg. Doncs, com deia, l'Isaac Asimov ja va preveure el que hi haguessin mainaderes mecàniques. I en aquest conte, Robi, eh, bueno, és, és molt bonic perquè s'enfronta la mare, que és una nena que li regalen un robot, i, i la mare no li agrada gens que, que jugui amb un robot, mentre que al pare li agrada molt perquè troba que, que és molt estimulant i així. I la mare diu que, clar, que quedarà com molt lligat sentimentalment en aquest robot i que això és dolent perquè el personifica. I, i llavors decideixen anar a la fàbrica de robots perquè vegi que hi ha molts robots iguals que el seu i per tant li, li deixi d'agafar efecte. Però succeeix perquè a la Simov li agrada molt la tecnologia succeeix que en aquesta fàbrica en un moment donat una màquina està a punt d'atropellar la nena. I llavors el robot, com que és, és, el, seu, és el robot de la nena i, i és molt ràpid, doncs aconsegueix salvar-la. I això, clar, és que també la tecnologia pot ser dolenta no? atropellant o pot ajudar a, a salvar vides també. Llavors, bueno, hi ha tot aquest diàleg entre el pare i la mare que, que és interessant. Després potser alguns heu vist eh, aquesta pel·lícula que aquí s'ha traduït com els substituts, en què fa real, eh, exemplifica que cada persona, què passarà quan cada persona tingui un assistent robòtic. Però això ja és real, perquè aquest senyor, que és un professor de la Universitat d'Osaka, eh, ha dissenyat un clon d'ell mateix, que veieu aquí, i ja fa anys d'això, ja fa com uns sis anys que té aquest clon i ell dona classe a distància, Dir, es posa tota una sèrie de sensors a la cara, als braços, i el robot el que fa és replicar-los davant de la classe. Però ell ell fa classe perquè escolta i després imparteix la classe ell mateix. Vull dir, no és que, és que ho faci el robot, és simplement un robot de la presència, que es diu, és un avatar. No? Ara, eh, l'home ho porta tant a, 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 al límit que, eh, això ja és una anècdota, eh, però que com que al robot no li passen els anys i amb ell sí, i ha anat envellint, doncs es fa cirurgia plàstica per no deixar de se al seu robot. Vull dir, hi ha gent que està... Però bueno, són coses que passen. Uh, simplement dir alguna ciència-ficció recent sobre relacions amb robots. Uh, un és aquest, uh, Frank and the Robot, que em sembla que era un amigo per a Frank, la xica mecànica, aquesta és una novel·la que ara s'ha fet pel·lícula i que també us recomano molt, que en podem parlar. Una altra és la The Life Science of uh, Software Objects, que és um, sobre les mascotes, perquè clar, també hi ha mascotes artificials, i els agafem efecte, i què passa quan ens morim, etc. Eva és una pel·lícula de producció pròpia que va d'un robot, i com m'ha dit abans el Ricard, jo també posats a a cobrar com seria el futur i a intentar portar la recerca cap a llocs desitjables en la meva mesura del possible. doncs vaig escriure aquesta novel·la que es diu la mutació sentimental i que va d'una nena de la nostra època que és portada bueno, que té una malaltia terminal, la criogenitzen, que vol dir la congelen i la tornen a reviure al cap de 80 anys. Llavors ja doncs, la vida ha canviat molt, eh, tothom té el seu assistent robòtic i pues, les persones han mutat això que deia, no? tenen uns altres sentiments, unes altres maneres de relacionar-se, etc. El leitmotiv del, del llibre és això que les relacions que anem construint al seu torn ens modelen, que Robert Solomon, que és el filòsof autor de la frase, ho atribuïa a les relacions amb les persones, però que en el llibre clar, té a veure amb les relacions amb els robots. I molt breument dir-vos que el que estic fent ara és eh, elaborar uns materials sobre ètica basats en la novel·la. Per clar, jo amb la novel·la el que pretenia és això, és veure quins problemes, quins dilemes se'ns plantejarien en el futur amb, aquests, amb aquesta societat en què conviuríem amb els robots molt estretament. I estic desenvolupant uns materials que bueno, doncs estan estructurats en capítols i que plantegen una sèrie de temes, en diré algunes preguntes, per exemple, és lícit dissenyar robots que creïn addicció, podrien els robots ser usats per controlar les persones, igual que la informàtica, doncs clar, la robòtica encara més, perquè, com deia, tenen capacitat de bellugar-se pel món real. Com conflueix l'aparença dels robots? Eh, en la, com influeix en la confiança que generen les persones? Hi ha robots humanoides, robots, aquí veieu aquests dos robots, això, això és un, un, un efecte que li diuen l'efecte de la vall inquietant. Perquè en general les persones ens sentim més atretes a un robot com més s'assembla, com més forma humana té. Però arriba un punt en què mm, la, es produeix la vall inquietant. Vol dir que, que el, la, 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 és el cas d'aquesta noia, no? Que, no, que és un robot que ja és tan semblant a la persona, però alhora, té alguna cosa, això, inquietant, diferent, que provoca com una certa versió que llavors baixa en picat l'efecte que ens desperta, i ens desperta més aviat repulsió. Llavors tot això s'ha estudiat molt per dissenyar robots i, i de més. Una altra és eh, si cal excloure per disseny la possibilitat de que siguin confosos amb éssers vius. És a dir, moltes vegades s'intenta enganyar els nens, no? fent robots que es pensin que són, són vius, que, que els hi responen a la seva emotivitat. bueno, passo ràpid perquè és una mica llarg. No us vull cansar, vull anar, al, anar al, di, la, al, diàleg i al, al discurs, eh, al debat. Doncs eh, algú demanava abans eh, l'adreça electrònica, doncs aquí la teniu. Amb això acabo el que, el que vull dir. Moltes gràcies. Uh, M'agradaria, primer, si teniu alguna primera pregunta, si no, aprof aprof aprofitaria aquelles qüestions, dos o tres que han sortit a la teva presentació per fer-li proposar al Jordi que, que, que ens podria... Sí, sí. sí si podem posar les preguntes. Doncs. Sí. Aquelles inicials de, de... Les primeres qüestions que posaves vols dir això de si es preu o, o no Pep. això de com afectarà ah, la interacció amb robots exacte um... i tot bueno Ah, o sigui, o sigui, la, la visió que ella ens ha donat una mica contrastar-la amb, la que, amb la que tu pots tenir no? i, i, i sentir la teva versió també no? Sí, penso que ja s'ha aixecat alguna mà per allà, és a dir, que segurament seran més interessants les preguntes que ens puguin fer al públic, però eh, com, com en demaneu una resposta, m'ha encantat doncs, aquesta pregunta teva de es pot predir aquesta evolució, perquè precisament una de les coses que ens costa més de divulgar o, o d'ensenyar a les universitats és el concepte d'evolució, perquè tenim ficat allò que dèiem una mica a la introducció, que evolucionar és progressar, aquesta imatge d'anar cap a millor. I no, no és així, l'evolució és, és, cega, no? l'evolució funciona per, per atzar i aleshores doncs, el que fa la natura és seleccionar aquelles característiques que permeten un ésser viu anar millor, eh, és a dir, sobreviure en aquest cas, i eliminar aquells individus que no tenen les capacitats per sobreviure en, en un determinat eh, ambient. Per això deia que sembla que els humans ens haguem desviat de l'evolució biològica perquè avui una persona que entre els que et sabe no sobreviuria perquè té un problema cardíac des del naixement o perquè el desenvolupa en vida o un, un problema d'hipertensió o doncs, un problema de, de diabetes, etc que abans hagués suposat doncs, la mort d'aquest individu des, unes, eh, des de la seva infància o potser ja no hagués eh, arribat adult ni molt menys, doncs avui a la nostra societat, gràcies a la tecnologia, doncs aquesta persona pot viure fins al 100 i escaig, no? O, o, tenir un èxit increïble reproductor, no? perquè físicament doncs és molt guapo, és molt guapa, o té molts diners i aleshores doncs té molt èxit, etc o és un gran futbolista. És a dir, que d'alguna manera ens, ens, sembla que nosaltres hem despistat a l'evolució biològica, però l'evolució biològica és allà, és allà fora. No? I, I el fet és el que dèiem abans, aquesta tecnologia que nosaltres creem o creiem que en solucionar tots els nostres problemes. Ara aquí la Carme ens ha fet un exemple interessantíssim de com la robòtica precisament pot solucionar molts problemes de, de, de la nostra societat. No? Doncs persones que tenen manca de mobilitat o que necessiten algú que els ajudi per, a casa perquè viuen sols i de fet és una de les coses que sempre m'ha interessat de la robòtica aquesta japonesa, no? d'aquests robots que s'assemblen molt als humans, que és una de les preguntes que li volia fer jo a la Carme de quina necessitat tenim de que els robots s'assemblin als humans. No? És a dir, això és, una, és un caprici potser nostre, perquè és igual que quan fem pel·lícules d'extraterrestres, els extraterrestres sembla s'assemblen a nosaltres, encara que els hi posem de color verd i tal, però sempre tenen mans per portar una pistola a la mà no? o sempre tenen peus per caminar o acostumant a tenir un cap, no? encara que aquest cap sigui horrorós i perquè han de tenir forma humanoide, no? podrien tenir forma de meva. No? Aleshores, en aquest cas, els robots, a mi potser m'interessen més aquests robots doncs, que precisament serveixen per fer coses. No? La forma humana potser és més un caprici nostre. Però sí que és cert que eh, jo quan parlo a vegades amb cirurgians no? i em diuen que existeixen ja robots per operar, que això que surt a Star Wars no? de robots mèdics no és ciència ficció, sinó que ja és ciència real, Clar, a molts cirurgians em diuen sí, no? aquesta màquina existeix, no? i existeixen aquestes màquines d'operar, però cada operació té un cost doncs, mínim potser de 6.000 euros. No? Aleshores, doncs, eh, molts hospitals no la poden tenir perquè a nivell de manteniment doncs, és pràcticament no operant i perquè és molt costós, etc. etc. Aleshores, la, la pregunta és potser podem desenvolupar una tecnologia que ens permeti solucionar molts dels nostres problemes mèdics, de contaminació, etc etc. però clar, això permetrà que molta més gent visqui. I aquí és on apareix l'evolució biològica un altre cop. Precisament si Darwin va arribar a la conclusió de la selecció natural de l'origen de les espècies, ahir els que éreu a la pel·lícula o els que l'heu vist, la Creation, una de les coses que, que Darwin va, va sentir-se d'alguna manera motivat a escriure la selecció natural va ser per les teories de l'economista Malthus, no? que Malthus deia bé la població humana creix, um, de manera molt més ràpida que no pas els recursos. És a dir, si no hi ha prou recursos és per això que existeixen les famoses epidèmies. A Europa en, aquell, en el segle XVII, segle XVIII, segle XIX hi havia epidèmies que mataven a, milers de persones. Hi havia grans guerres que mataven a moltes persones. No? Aleshores, això que venia des de l'economia d'en Malthus, Darwin va ser el que va dir si tots els elefants del món o sobrevisquessin no hi hauria al cap d'un temps prou menjar per, per tots els elefants. Aleshores, és per això que la natura va eliminar uns quants. Aleshores, en aquest cas la tecnologia és apassionant perquè ens permet solucionar molts temes. però potser eh, clar el fet de que cada, cada vegada sobrevisqui més gent i visqui més anys, també això biològicament comporta un problema, que és que cada vegada som més en el planeta. No? És per això que davant de la pregunta si es pot predir quina serà la nostra evolució, La meva resposta és que no es pot predir. Els models, que nosaltres puguem crear de com ha de tirar la vida per un cantó o un altre, no ens podem endivinar. El que sí que podem predir és coses que ens han passat en el passat. Jo sempre dic que el, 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 la, la millor manera d'intentar evitar una extinció ràpida de l'homo sapiens, de la nostra espècie, és pensar en que eh, altres grans grups d'animals, altres espècies d'animals, s'han extingit en el passat i han mort pel seu èxit. Eh, els que em coneixeu ja sabeu que m'agrada molt esmentar l'exemple dels dinosaures. Si els dinosaures haguessin tingut una cadena de televisió i haguessin tingut doncs, encastadors, si els haguessin fet una enquesta doncs, de dir, vostè creu que s'extingirà? Els dinosaures haurien dit que no. Van viure molts milions d'anys, eh, conquerien el cel, terra ferma, el, els mars, els oceans, tenien un èxit brutal però van acabar extingint-se i no es van extingir pel meteorit que va caure, l'asteroide doncs, que va provocar un núvol de pols i va canviar el clima una miqueta. Ells estaven canviant el clima, menjaven tant, eren tan grans que estaven modificant el medi. No? Nos, nosaltres no deixem de ser com uns grans dinosaures que segurament som anant cap a la nostra extinció. Evidentment, en aquest procés doncs hem d'intentar buscar les eines que ens les dona la tecnologia per intentar millorar en el màxim possible. Però sí que no podem predir Uh, almenys és el meu parer, no podem predir cap a on anirà la nostra evolució. Jo he escoltat col·legues dir que, dient que nosaltres anirem cap a individus amb cervells molt grans, amb els ulls molt grans i que els nostres caps es esde acabaran esdevenint com computadores. Però això seria caure en el lamarquisme, seria arribar a predir que és el que té que passar en l'evolució. Seria arribar a dir que nosaltres ens vam posar bípedes a les sabanes perquè estava escrit en algun lloc que havíem de passar de quadrúpedes a bípedes. I això va ser casual, el passar de quadrúpedes a bípedes va ser un, un, un compendi de mutacions casuals que van aparèixer en el moment oportú, igual que eh, en el nostre cas Potser les aparicions tecnològiques venen en el moment oportú, però perquè les estem creant nosaltres. Però, eh, evidentment, la previsió del que pot passar en el futur eh, penso que no està escrit en lloc, no? si no, no seria divertida l'evolució. No? L'evolució té això de divertit que és que no, no el podem predir. És, la, és el meu pare, eh? evidentment, és també crear polèmica. Sí. Hola, bona, bona nit. Sí, em dic Ramon Oró i treballo amb el Ricard Faura. I volia fer una pregunta a propòsit del que has explicat de la, la pel·lícula la 2001 o Disea en l'espai. Una pel·lícula va sortir el 68 i nosaltres aquí a Europa estàvem preocupats amb la revolució del maig del 68 de França i això de la informàtica no en teníem molta idea. Però el, no sé si has citat l'ordinador, al HAL famós, saps que el HAL és IBM, no? O si sigui, mous una lletra a H, A, L, Azure i BM. No? els o sigui, és... si van permetre utilitzar IBM. Exactament, Bé, o sigui que l'Stanley Kubrick ja, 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 coneixia que hi havia ordinadors. No? I a més a més el que, bueno, els cinefòrums que vam arribar a fer per saber que era el monolit famós, que al final jo quan vaig tenir una mica d'interès en la història de la informàtica vaig desmuntar un primer ordinador, un famós 386 o 286 de, de, de l'època dels 80, anem a dir, evidentment el monolit és el xip, o sigui, el xip d'Intel, eh? perquè és el que Kubrick va estar també amb Intel i la forma, el color, les proporcions són exactament el xip. Bé, en, realitat la pel·lícula de Kubrick acaba amb una, doncs una mica psicodèlica de l'època dels anys 70, però la, el que planteja és si els ordinadors, o sigui, els autòmates, és a dir, no les màquines, sinó els autòmates que tenen incorporats uns algoritmes per funcionar, si al final es podien reproduir, es podrien reproduir en algun moment els robots. Sí. A veure, si, ha, a nivell d'investigació hi han robots que construeixen robots. Sí. Ara... Sí, sí, sí que que clar, és una reproducció limitada, no? tenen que tenir les peces a disposició i clar, ara si ho juntem amb la, amb la impressió 3D i bueno, podem començar a somiar, diguem-ne, no? de, que, de que sí, de que podran construir les seves pròpies peces, i llavors idear nous robots i construir noves... De moment construeixen el que tenen programat construir, diguem-ne. Però sí, és possible. Llavors es dissenyen tota una sèrie de mòduls petits, diguem-ne, que tenen uns connectors i, i, llavors van juntant, com fent legos, diguem, i construint altres robots. Sí, sí, això n'hi ha. Sí, no, jo vull dir que eh, posant l'exemple del cubric a mi em sembla eh, un mal exemple perquè el, Bueno, segueix dintre de les teories d'aquestes del, del pessimisme sobre la naturalesa humana. Jo no dic que l'home sigui un sant, però tampoc és un dimoni. Allà, llavors jo penso que el que diferencia l'home dels animals en un moment determinat és el llenguatge i la capacitat d'associar-se. L'home s'escampa per tot el món, mentre que un gorila no pot sortir del seu medi perquè està tan adaptat que no pot sobreviure. Allà, llavors jo penso que eh, aquesta manera de sobreviure per món ha set, també associant societats pacífiques entre ells, relacions eh, humanes, vull dir, si no, no hagués pogut ser. Vull dir, és una cosa contradictòria, però és així. La capacitat de cult crear cultura és la capacitat de crear una cultura violenta, però la capacitat de crear una cultura que sigui tot el contrari. I aquesta adaptabilitat i versabilitat és, eh, crec que és, està en, en, la base humana. Després jo penso també que hi ha el que s'està posant la tecnologia i la ciència eh, com un déu i penso que això és fals. El mateix d'Einstein deia que la ciència pot poc, la ciència fins ara no ha pogut solucionar els problemes que tenim a la humanitat, ni el problema de la fam, ni el problema de la qüestió ecològica, que ja veurem com acabarà tot això. I llavors i, hi ha cap misticisme que ja pensem que el, el, els robots ja tenen intel·ligència pròpia, i això no és. Vull dir, els robots no tenen, com pensar ja, alguna gent intel·ligència pròpia i, i aquí que puguin ser autònoms, de, ja veurem si podran ser, hi ha ja, científics que ho neguen. Llavors jo penso que l'home té capacitat de, de lluitar per allà on vol que sigui la seva societat i adaptar la ciència al servei d'un producte de la seva societat, d'un disseny de la societat. El que pugui fer depèn de la, de la lluita de classes. Avui dia la robòtica, per exemple, s'està usant amb interessos particulars i ja s'està parlant, per exemple, una entrevista amb Orofakis que deia que la, tecno, la, la robòtica s'aplica al treball i aviat no hi, ha, no hi haurà ni empreses perquè ara ja ha penetrat fins i tot en els serveis. A llavors clar, si queden els treballadors com està passant sense treball, creant un precariat, a llavors de, de, què viu la gent i de què viu de, i de què consumeix la gent. A llavors hi ha una sèrie de contradiccions que la robata que s'ha de posar al servei de la gent, de la societat, no al servei dels interessos privats com està ara, la robòtica i la ciència en general. No sé. o mal. Sí, contestem. No, jo, jo estic d'acord amb això que deia aquest senyor de de que la robòtica s'ha de posar al servei de la societat i una primera manera és creant opinió. És a dir, eh, estem aquí, no, discutint de quines poden ser l, l, el futur de la societat tecnològica i és una manera de crear opinió en el sentit de poso un exemple. Doncs, hi ha robots eh que poden ser beneficiosos i robots que no. Ara ja parlant de robots juguin, diguem-ne, no? eh, fa anys hi havia aquest tamagotxi, no sé si sentit, era com un rellotge, no? que era un ésser viu que figurava que, que havies de donar-li de menjar, havies de posar-lo a dormir, es posava malalt i li havies de seguir. Hi havia molts nens que estaven amb el seu rellotge i que si anaven a escola i no li deixaven portar, demanaven als pares de que per favor li donguessin la medicina a l'hora que tocava, que si no se li moria. Llavors, jo això ho poso com a exemple d'una joguina, una tecnologia que era com un mini robot, diguem-ne, que era perjudicial per la meva manera de veure, perquè creava una dependència sense donar res a canvi. Llavors, ara, eh, amb la robòtica social que vindran, que ja n'hi ha, eh, això que deia de robots mainadera, robots eh, majordom, robots que ens portaran la casa, diguem-ne, com la domòtica, en comptes d'estar di dispersa en l'ambient, estarà eh, físicament amb, amb, un robot, a lo millor. Doncs, nosaltres podem escollir, no? i la, la societat escollir aquells robots que siguin, doncs, més eh que li, li donguin temps lliure, que eh, si quan és una joguina per un nen, doncs que sigui educatiu, que li estimuli la creativitat, que li estimuli les seves pròpies capacitats, no que li li faci tot i i, i el nen a més es permeti tractar-lo malament i, i sinó, vull dir que que una mica sí que que a veure, les empreses mouen el món, no? O però que la societat com a tal, si forma una opinió de sobre quins d'aquests robots els agrada més o menys i quins compren o no, doncs això guia el mercat. I de la mateixa manera, els, els investigadors, jo per això eh, deia això de fer un projecte intentant predir l'evolució tecnològica, perquè anem a reunions en què es plantegen doncs, diferents vies possibles de recerca, que poden ser des de fer uns robots que perquè siguin realment intel·ligents han de ser autònoms i llavors hi ha, hi ha investigadors que estan treballant amb espècies autònomes de robots que creixin de la seva manera, que entre ells es comuniquin i que no estiguin en absolut supeditat a, a les persones. És a dir, que constantment tenen uns algoritmes d'aprenentatge que vagin aprenent del... Mm. Clar, això és una via. Una altra via és fer robots al servei de les persones, no? Més aviat això, robots mm, cirurgians, per exemple, que ajudin els cirurgians eh, robots que ajudin, com he mostrat jo, els discapacitats o, o gent gran, robots que ens facin créixer com a societat. Però vull dir que, que això depèn molt, molt, també de, del crear opinió i del que la gent pensi que és el correcte, crec jo. Sí, ara, um, hi ha una paraula allà ja al final, que era la primera que s'ha aixecat, jo només volia dir que pel tema del sentiment de, de pessimisme de Kubrick és perquè ja us he dit que Kubrick estava influït per aquestes eh, l'ambient postbalicista i balicista de, del moment. Però per suposar la tecnologia, com ens explica molt bé la Carme i, i com va passar amb els primers homínids durant 6 milions d'anys, la tecnologia va servir per per adaptar-se, per sobreviure, i no precisament per fer la guerra. A, a, de fet, aquí és on Kubrick anava equivocat. Kubrick es va basar en un llibre que és a, a la hipòtesi d'Ardre i de l'hipòtesi de, de l'home caçador. I, i aleshores doncs, a, va escriure un llibre a Ardre que es deia La Gènesis d'Àfrica on parlava de la hipòtesi de Caín, que era el fet que ja els primers homínids van assassinar els seus congèneres, però això venia d'unes descobertes que després s'ha demostrat que eren incorrectes, estaven mal interpretades. Raymond Dart, el primer individu que va trobar un homínid fòssil a l'Àfrica, però que no va ser reconegut fins al 1950, ell va trobar el nen de Town a Sud-àfrica el 1924, Eh, va arribar a dir que uns cranis que n'hi havia a les coves sud-africanes, que tenien uns forats als cranis, eh, eren eh, individus que havien estat assassinats pels seus gèneres. no? i d'aquí va néixer el mite de Caín, el, el mite de matar-se ja des de la prehistòria entre nosaltres. Després s'ha descobert que no, que aquests forats estan fets per les hienes, és a dir, que les hienes doncs, van depredar aquests individus i els hi van menjar el cervell. No? Aleshores, eh, durant 6 milions d'anys s'ha de dir que nosaltres vam ser al contrari, vam ser individus que no van fer la guerra, sinó vam fer més l'amor. No? i va ser precisament a partir dels 10.000 anys amb aquest canvi tecnològic que va suposar el Neolític que apareixen les primeres guerres, apareixen les fortificacions perquè apareix una cosa molt clau, que és la propietat privada. No? Però vull dir que la tecnologia no té res a veure amb la violència, ni amb l'agressió, ni amb el pessimisme. No? És, és evidentment que n'hi ha una part d'aquesta tecnologia que nosaltres després l'hem fet servir doncs per aquesta banda. Ens doncs explicava molt bé la Carme el cas dels drons. Els drons tenen el naixement amb la indústria militar, però evidentment ara tenen una aplicació també civil. L'únic que passa és això, que són aplicacions interessantíssimes, que també tenen un preu, que no són d'accés per tothom, que nosaltres les hem d'inventar i aquí és on voldria fer un, un al·legat a favor de la ciència i de la tecnologia. Jo crec que la ciència i de la tecnologia disortadament no estan mitificades, ja m'agradaria a mi, perquè ens aniria millor amb els polítics, no? ens donarien més recolzament. No? Precisament la ciència i la tecnologia, almenys la ciència, no és que estigui molt ben recolzada. No? Aleshores, doncs, dir-vos que la ciència i la tecnologia no són dolentes. El que, és, el que pot ser dolent és un científic o un, o un, tecnòleg no? doncs que treballi doncs, per, per un ús determinat o per un partit determinat o per una ideologia determinada. Però la ciència i la tecnologia, en teoria, el que fan és... Eh, Eh, investigar, no? A, a, a aprendre pel plaer moltes vegades de, de l'aprendre, no? Que això és una de les coses que ahir mostràvem en el cas d'en Darwin, que va ser un personatge que no tenia cap institució al darrere, va voler desenvolupar i investigar perquè sí, no? És a dir, aprendre per aprendre, igual que Galileu va agafar el telescopi i va mirar cap al, cap al cel. Sí, allà aquesta senyora que ens volia preguntar. Eh, bona nit. Eh, uh, és en respecte a la qüestió de, de del que es plantejava d'una manera que sembla que, eh, uh, que hi hagi la idea de progrés, de, de que puguem triar eh, uh, el, el debat, diguéssim, com si nosaltres poguéssim crear-lo. Eh, uh, això em sembla que no, que no és exactament així. Vull dir, um, i, I com si hagués de fiar la, la nostra evolució, diguéssim, a l'evolució de la ciència i tecnologia. que penso que, que sí que és així, que, que de fet és així, però que no ho hem triat nosaltres, que està més enllà del nostre discurs. Vull dir que la, que la ciència i la tecnologia en aquest moment est estan anant pel seu camí, Uh, absolutament al marge de la societat i de les seves necessitats que s'han plantejat fa un moment, vull dir les qüestions de de la fam, les qüestions de les diferències uh, socials cada vegada més grans, aquest 1% que disposa del, de, de de la major part dels recursos quan, bueno, vull dir, etc, tots ho sabem i i i i això ni suplanteix, vull dir, la ciència va fent i tal. I tam, estem parlant de la ciència i de la tecnologia com si fos una un cos que evoluciona, eh, que té vida pròpia i i que és únic. I jo penso que que la qüestió és que no és únic, sinó que tal com està muntada la societat, justament no no hi ha un relat Eh, determinat per això, sinó que n'hi ha molts. I hi ha moltes eh, molt, diferents branques que cadascú va per la seva banda. I eh, penso que no tinc els coneixements eh, eh, suficients per poder-ho assegurar, però m'imagino que es destinen molt més recursos eh, a la robòtica i domòtica de, relacionada amb, eh, amb aspectes militars que no pas amb aspectes civils. Si bé en aspectes civils, efectivament, vull dir, eh, jo aplaudeixo doncs, això quan veus un robot que dona suport a les persones amb discapacitat, etc, està clar que tots hi aplaudim. Però eh, queda molt lluny. A part d'això hi ha la qüestió aquesta que em sembla important, la qüestió de, de com afecta a les relacions humanes L'aparició del robot. Uh, no sé, estic pensant. Uh, hi va haver un moment en què vaig fer de lectora uh, a una persona que, que era molt gran, tenia 90 anys i que perdia la visió. l'experiència va ser riquíssima. Això li hauria pogut fer un robot. Hauria sigut tan rica l'experiència tant tan, dir per mi segur que no, perquè ja no hi hauria sigut. però per la senyora ho hauria sigut pregunto? Bueno, eh, són moltes preguntes en una. Però, a veure, contestant a lo de la, el pressupost d'investigació militar respecte al civil, recentment s'ha aprovat a la Comunitat Europea un programa de recerca eh, que eh, destina 2.500 milions d'euros a robòtica civil en totes aquestes àrees d'ajuda, etc. El programa es diu SPARC i i una part, em sembla que és com uns 700 eh milions ho posa a la comunitat europea i la la resta ho posa a eh, les empreses a nivell europeu però per desenvolupar robòtica civil purament. És el programa més gran que s'ha aprovat mai a nivell mundial i és a nivell europeu. Eh a nivell no tinc dades de de militar de quin és el pressupost militar que segurament és veritat que és més gran, eh? No no vull però que també es fan passes de cara a, a tenir un pressupost d'investigació per a robòtica civil. I pel que fa a l'experiència aquesta de llegir amb una altra persona i que fos un robot el que ho fes, a veure, eh, jo crec sempre que eh, els robots han de servir per augmentar l'autonomia de les persones eh, amb dificultats de mobilitat o el que sigui. Eh, mai eh, substituts eh, efectius. És dir, una cosa és que eh, permetin a persones que potser no podrien viure soles, per exemple, que siguin com un electromèdistic intel·ligent, no? que els hi solucioni, com la rentadora en renta la roba i el renta plats en renta els plats, doncs que aquest solucioni de poder parar a la taula, d'esperar, etc. Però que seria doncs, això, un simplement li donaria més autonomia a aquesta persona. Una altra cosa és això els substituts emocionals, que jo crec que mm, només en casos molt particulars estan indicats. Vull dir que jo crec que és veritat que l'experiència d'una persona llegint amb una altra no té res a veure amb que llegeixi un robot, que ja ho, ja ho pot fer l'ordinador directament, vull dir, no cal ni que sigui un robot. Hi ha moltes mans. Sí, per Aquí, <laughs> aquí, aquí, aquí. Sí. Bé, jo insisteixo, potser em repeteixi en el que s'ha dit, però no confio gaire en la ciència, en la tecnologia, no sé què desconfio. Uh, penso una de les preguntes claus és si... Penso que els ordinadors ja són més intel·ligents que les persones, però el problema radica en si, en si poden... Si, si poden, si poden tenir consciència, no? Tenint la consciència com, com, eh, com ser autònom, o sigui, o sigui, un ordinador necessita una persona a darrere que el faci funcionar, però un, un, una cosa amb consciència no, un gat té consciència. Per què? Perquè no té cap, cap, cap persona o cosa que el faci funcionar. Funciona automàticament. Això és eh, el, el, kit de, de l'equació, la, la consciència, no? més que la intel·ligència. Després també volia dir que que eh, l'evolució urbana eh, penso que estem arribant a un llindar perillós, perillós. O sigui, Aquí s'està dirimint si vivim al costat de la natura o de l'artificialitat. O sigui, partit, est estem al llindar, estem, hem de decidir ja cap on anem, eh, perquè la natura ens estem carregant totalment i, i, i l'artificialitat, doncs, no sé, mm, penso que l'home... Mm, L'home Uh, la vida de l'home es podria resumir en, en dolor i per resistir aquest dolor uh, té la bellesa. Doncs bé, el dolor potser sí que el podem curar en la ciència, però la bellesa ens en l'estem carregant tota. Sí, sí el, gràcies per la reflexió. Jo l'única cosa que sí voldria dir és de que moltes vegades estem acostumats a separar entre natural i artificial i, i jo només voldria dir que moltes coses de les que ens ha explicat la Carme eh, és una mica el que deia la presentació, formen part també de la nostra natura. El fet de que considerem natura a vegades l'obert, no? a vegades ens anem al camp, jo vinc de les Galàpagos, no? diríem, ostres, has estat al vell mig de la natura però quan tornes a Barcelona, que diem, jo sempre l'anomeno la jungla d'asfalt, no? doncs perquè tot és artificial, entre cometes, això que anomenem artificial forma part de la nostra natura també. És a dir, si un dia haguéssim de fer un museu d'ecosistemes en el món, veuríem l'ecosistema del desert, veuríem ecosistemes de muntanya i ecosistemes de ciutat. De fet, hi ha no només els humans, hi ha animals al voltant nostre, des de les cotorres, des dels coloms, eh, els escarbats, etc, que s'han adaptat a la vida urbana, a les clavegueres, a, a els aires acondicionats, etc etc. És a dir, que efectivament entenc el que vol dir, no? però a la nostra evolució hi entra també aquest concepte doncs, de que ara quan anem al dentista, quan se'ns cau un caixal, abans un home prehistòric moria perquè, li, perquè tenia una càries, no? d'una càries podia morir, com el Miguel de Tapuerca, no? que va morir d'un abscés, d'un doncs, flamó. No? En canvi, nosaltres ens donen antibiòtic i ens salvem. No? És a dir, però vivim també en aquesta natura, és a dir, forma part també de la, de la nostra natura. Nosaltres som història natural, per molt que ens posin una vàlvula en el cor o, a, o depenguem d'un respirador, doncs eh, continuem sent éssers eh, biològics. Tenim cinc minuts més i ja, ja acabarem. Uh, per allà al final em sembla que també hi havia preguntes. Sí, n'hi ha tres o quatre. Sí. I aquí també. No, jo només volia aprofitar que tenim especialistes a veure si ens podria parlar una mica de la intel·ligència artificial, no sé si toca amb la robòtica I, i com estan els projectes europeus i americans de les rèpliques del cervell, que volen fer rèpliques artificials del cervell humà, sobretot hi ha un projecte europeu, tinc entès. Sí, eh, suposo que és el Human Brain Project no? es refereix al Human Brain Project. De tota manera, aquest no el consideraria molt un projecte d'intel·ligència artificial, és més un projecte de neurociències, d'intentar entendre el, el funcionament del cervell i de manera que, que es replic, bueno, sí, intenten replicar, però en el sentit neurològic, no realment en el sentit d'intel·ligència perquè eh, la intel·ligència artificial és replicar la intel·ligència més aviat a nivell simbòlic, d'unes de unes determinades capacitats, com són doncs, el llenguatge natural, eh, doncs, la capacitat de decisió, de... però no diria que és un projecte d'intel·ligència artificial, però sí, s'han destinat moltíssims milions eh, en el projecte aquest, el Human Brain Project, i, i se suposa això que serà un pas endavant en el coneixement de l'estructura del cervell. De totes maneres, està molt basat, si ho tinc ben entès, en l'anatomia, eh? Vull dir, la les connexions entre les neurones i estan fent un un mapa anatòmic molt detallat. No sé si tant a nivell de de funcionalitat, per exemple, química, eh, etc, de, del cervell, que les capacitats d'aprenentatge i tal depenen tant de la química com de la de la neurofisiologia, del de la, la part elèctrica del cervell, diguem-ne. I, I en intel·ligència artificial hi ha moltíssims projectes dins del Horizon 2020. se han destinado también muchos a la inteligencia artificial, todas estas brancas. Bueno, buenas noches, Tenía, me quedo con muchas preguntas, pero voy a decir una, yo sí creo que se puede predecir la evolución, de hecho se está intentando hacer de, a partir de, la de procesos estratégicos y de definir diferentes estados de, de la robótica ¿sí? o nichos de, de acción de la robótica desde la eh, robota robótica colo, colaborativa como la que pueda reemplazar a una persona en, en una organización en una en una industria ¿no? lo que hay que entender es que esta va a depender este de cómo se comportan los modelos económicos y el mercado que queremos ¿sí? realmente porque eh, la la, el robot vino a reemplazar al hombre sí en, en muchísimas cosas y hay que aceptarlo porque no podemos seguir pensando que el trabajo que se hacía 200, hace 200 años en una, eh, una o sea mi trabajo ha sido empaquetar empaquetar toda la vida eso desaparece eso lo hace mejor un robot pero el problema viene que no es solo crear los robots o nanorobot o, o robots que, que colaboran en el espacio sí o, con, o en armamento, o, o decir que Japón está siete años por delante de nosotros, pero no hablamos del ejército, que está tal vez 15 años por delante de todos, ¿sí? en, en términos de robótica. El, el problema está más en que los políticos y la gente de la sociedad civil entienda que el cambio hay que hacerlo, y, es, y, empoder, y hay que empoderarse de ese cambio y de, y de aceptar es, estas realidades. Porque hay, robot, hay pequeños robots ahora ¿sí? o que simulan una mosca, el comportamiento total de una mosca, y vuelan como ella y pueden, eh, y pueden tomar decisiones como toma la mosca. Decisiones. Ah, entonces ahí integra la inteligencia. O sea, ya, ya no entramos de la, de, de la evolución de las especies, sino hablamos de evolución inteligente. Y eso es más interesante que la de las especies. Bueno, es que podría decir cosas, pero hay tantas preguntas. Eh, a mí me gustaría preguntar, desde un punto de vista de la neurociencia, si es capaz hoy en día la neurociencia de conectarse con la tecnología, es decir, si la neurona se puede conectar a un chip de silicio o es ciencia ficción. No, no, esto no es ciencia, no, no es ciencia ficción. Ya en prótesis de Dama. que ja fan la connexió de, dels nervis amb, amb, el, amb, amb els cables, diguem-ne, de, la, de la pròtesi. Sí, sí, això, per exemple, i funciona. I s'integra bé. Sí, sí, això a Sant, Sant Joan de Déu no fa molt van fer una, una intervenció d'aquest tipus. Sí, a veure, en casos molt especials i però, però sí. Sí, sí. Bé, voldria dir que queden cinc minutets i hi ha unes paraules que les vaig veient sempre, que esteu per allà, uh, sisplau, no aixequeu la mà a nous, sinó als que teníeu les mans, eh, també hi havia la, la blanca, també tenies la mà aixecada no? des de fa estona, pues, uh, aquestes tres paraules que crec que són les que ens donaran temps, ho sento, i ja això ens donarà peu que al la propera sessió també pugueu fer més preguntes. Cortísimo. Ha salido un concepto que me fascina, pero después se ha, se ha difuminado, que es el concepto de la ética. ¿Existe tiempo en el que nació la ética? ¿La ética es relativa o es contundente? Así de sencillo. La pregunta, digo. <risa> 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 Bé, es, es, es una buena pregunta, intentaré igualmente dar rápida y contundente. La, la ética, la moral. eh, no sabem ben bé quan va aparèixer perquè és una cosa doncs, de que dir, si no ho sabem quan és ara doncs imagineu intentar reproduir-la en el registre arqueològic i, i fòssil no? però si sí, hem de dir que segurament en el cas dels homo sapiens i sabem que existeixen, eh, existeixen codis morals i ètics en ximpancers i amb altres primats. És a dir, que cada vegada que ens fiquem més en el comportament animal, veiem que allò que ens semblava que era només nostre, com la tecnologia, com he començat dient a l'inici, doncs forma part d'altres espècies. Però en el cas humà, segurament l'ètica, la moral, van aparèixer en un moment eh, en el que va resultar que aquells individus que tenien un comportament més ètic i moral respecte dels altres tenien més capacitat de supervivència. Un exemple tonto. Si jo sempre aplico allò de que sobreviu el més fort, doncs quan veus que hi ha menjat, tu menges i, i passes de l'altre, doncs això està molt bé mentre estàs fort, però si un dia et trenques la cama, doncs aquell que és més dèbil i que sempre li preniràs el menjar dirà ap, ah, doncs no et dono, mentre que si abans has compartit, doncs perquè sí, perquè vols compartir, doncs aquell quan tu et trenquis la cama també compartirà amb tu. És a dir, que aquells individus amb major capacitat de sociabilització eh, uh, i socialització, perdó, doncs van tenir més capacitat segurament de supervivència. És una hipòtesi per explicar el naixement de l'ètica i de la moral. Eh, jo, jo voldria eh, comentar que potser un, un, dels casos en els que com a mínim jo veig més clar que la, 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 la fricció entre eh, la capacitat de la màquina de substituir algunes eh, accions plenament humanes es, eh, es posa en evidència. Eh, molts enginyers, per exemple, sostenen que eh, els pilots d'aviació civil, inclús militar, suposo, poden ser substituïts per màquines per un ordinador, que és capaç de triar les millors condicions en les quals aterrar o no. Eh, eh, jo volria plantejar això perquè bueno, estem, estem acostumats hem, hem viscut eh, eh, situacions en les quals, per exemple, uns segrestadors s'han fet amb la màquina avió, a bona dins hi ha una sèrie de vides humanes eh, que s'han de defensar. En aquest cas, per exemple, que recordem molt bé, a l'11 de setembre, per exemple, eh, una tripulació d'humans van eh, saber portar a terme una situació que va protegir la resta de les vides, eh, que, que estaven fora de la màquina però que van poder sobreviure eh, gràcies a una decisió. És a dir, les opcions no sempre les opcions a les quals una màquina es pot eh, programar, eh, coincideixen amb les opcions que una persona humana, amb aquesta ètica o, o, o inclús un, un univers més ample i més enllà de la moral eh, eh, pot tenir per, per prendre aquestes decisions. No sé si m'he explicat o no. Sí, pot o no pot una màquina substituir les decisions necessàries a l'hora de protegir la vida humana? A veure, hi ha, hi ha actualment un debat obert eh, dels cotxes intel·ligents, aquests cotxes que funcionaran sols, i de quines són les decisions que ha de prendre. En el sentit de que, per exemple, no, si el cotxe està a punt d'atropellar un nen però la vorera està lliure, si sí, podrà pujar a la vorera i, i evitar-ho o no, com que estarà programat que només pot anar per la via, però això ja, ja entra com eh, Vull dir, les persones també, la persona en aquesta situació, a vegades doncs no sabrà fer això, i, vull dir que a vegades demanem a les màquines eh, més del que poden donar les persones. I, i que, que deies, sí, si, eh, pots programar una màquina, doncs, de fet els pilots automàtics eh, volen la, la, majoria del temps en pilot automàtic, vull dir, no, no, no controlant els, els pilots humans. Vull dir que ja, ja s'està fent això i hi ha metros que funcionen sense conductor. El que és veritat és que clar sempre hi ha el perill de, del pirateig, no? de que informàticament es pugui entrar i, i fer una destrossa. I, i és per això que la supervisió humana doncs, es manté. Però, però jo voldria fer aquesta reflexió de que a vegades estem demanant que la màquina sigui més ètica o més del que les persones poden reaccionar, poden ser. I, i s'ha parlat per exemple de de cotxes que tinga, tinguin un regulador d'altruisme. És a dir, aquest aquest que deia, no, va al cotxe i segons quin regulador d'altruisme té, s'estavellarà contra una paret per no atropellar algú, amb el dany pel pel robot mateix i per la persona que va dintre, si és que és el propietari. O o o no, llavors que que clar, llavors qui comprarà un cotxe que a la mínima s'estavella, no? No gaire gent, no que totes aquestes qüestions s'estan debatent molt ara, de la capacitat de decisió de les màquines fins on ha d'arribar no? i com, com se les ha d'ajustar. Perquè hi ha defensors això, per exemple, a nivell militar hi ha, que diuen que, que un robot, si el programa és perquè no pot atacar eh, objectius civils, doncs mai atacarà un hospital, una, una escola, etc. En canvi, un humà, un, conductor d'un helicòpter o d'un amb una situació de pànic, doncs pot fer la destrossa més gran del món. Llavors diuen no, no és molt més segur perquè un robot mai farà eh, això, mai atacarà un objectiu civil. hi ha molt a discutir, no sé. Deixo, deixo ben el... Molt bé, em sembla que hi era la darrera, no em queda cap, cap més. Bé, eh, m'agradaria eh, tancar, tancar el diàleg d'avui, aprofitant que vaig descobrir en un dels llibres de, del Jordi eh, un, un decàleg d'un club que m'ha comentat fa una estona que ara volen ressuscitar no? un, un decala que de, era el club dels llunàtics, una mica eh, replicant eh, allò que ja es va fer a Anglaterra, no? en sembla l'època també del Darwin segle XVIII, i, i ell és un dels promotors d'aquest club i i vist moltes, eh, molt lligam amb el que intentem fer des d'aquí l'Ateneu, el que volem fer amb tots els debats i reflexions entorn de la ciència i tecnologia. No? I ell aquí eh, cita que hi ha un, un decàlogo de virtudes i requisitos que debe reunir el membre del Club de los Lunáticos. Diu, el primero, promover y alimentar los vínculos de amistad entre todos los integrantes. Segundo, manifestar viva pasión por las cosas. Pasión por la ciencia que nos une y constituye el lema del club. Tercero, creer en la máxima que solo sabemos que no sabemos nada como el mejor recurso para aprender más y más hasta alcanzar el infinito. Cuatro, compartir el más preciado de los tesoros, el conocimiento acumulado a lo largo del tiempo. El quinto, aceptar que ninguna pregunta es idiota o irrelevante. El sexto, ante el enigma de buscar siempre uh, una respuesta. Ser tolerante ante cualquier idea o creencia que no pueda atentar precisamente contra la tolerancia. El, el octavo es respetar el ancestro como común fuese el que fuera. No es honrar a nuestros patronos, los héroes y heroínas de la historia de la ciencia. Y al último es reunirnos con inalterable periodicidad para releer una vez más todos los puntos del presente decálogo. Y al final diu, la ciencia salve a todos los hombres y mujeres del club de los lunáticos. D'alguna eh, bueno, de alguna manera me daría aquest spirit i aquesta, aquesta visió poder-la replicar amb el que estem o intentem fer des de la Secció de Ciència i Tecnologia de l'Ateneu. Us convido a tots a ser el màxim de lunatics possible. On les nostres